coneixement científic ha d'ajudar a generar quins són els problemes, quins són els riscos que en un moment donat existeixen en una societat determinada i quines són també les possibles vies per millorar la situació actual. En el meu cas, jo he treballat en molts camps relacionats especialment amb les desigualtats en salut i molt especialment en els temes que tenen a veure amb el treball i la precarietat laboral i la precarietat social. En aquest sentit, per exemple, hem de conèixer què és això de la precarietat laboral, quins són els problemes que genera, com ho podem mesurar, monitoritzar, estudiar, avaluar, etc., precisament per fer propostes polítiques que puguin ser útils cara a la societat. Per exemple, en els últims mesos hem realitzat un estudi que s'anomena l'informe PRESME, que bàsicament analitza la situació de la precarietat laboral com a fenomen multidimensional i quines són les seves implicacions sobre la salut mental i el benestar de la població i també la generació de desigualtats en salut. Tot això és fonamental i, per tant, des d'aquest punt de vista hem de conèixer el problema, hem de saber quins són els mecanismes que produeixen aquest problema de precarietat laboral i fer propostes perquè la societat pugui endegar accions imprescindibles per millorar la situació d'aquest problema.